Estimats nens i nenes de Santa Perpètua, ja em coneixeu tots, sóc en Rei Gaspar. I parlo en nom dels meus companys Melchior i Baltasar, que estan fent missatges a altres infants d'altres pobles i ciutats. Aquests dies anem molt atrafegats, hem d'arribar a tot arreu i a sobre amb les mesures de seguretat que ja coneixeu. Aquest any us enviem el missatge a través d'aquest vídeo perquè no podem arribar a l'Ajuntament, perquè no ens podem aplegar i no ens podem abraçar ni fer petons, només amb els de casa. I seríeu molts els que veniu cada any a la plaça a veure com l'alcaldessa ens entrega la clau màgica que obre totes les portes de totes les cases. Però no patiu, que ja la tenim, ja ens l'han fet arribar per correu express i amb els nostres ajudants arribarem a totes les cases. Ha estat un any molt difícil i encara ens queden uns mesos que haureu de seguir amb totes les mesures de seguretat i que esteu fent molt i molt bé. Recordeu, distància, rentat de mans i mascareta. Esteu sent uns veritables herois i un exemple a seguir pels grans. Heu passat molts dies confinats a casa, aneu a l'escola i ho feu molt bé. I els i les mestres i les famílies us ajuden molt. Per tots, han estat dies tristos per no poder jugar amb els amics, amb els familiars, no anar a veure els avis i tiets i alguns de vosaltres heu perdut un ésser estimat. Sapigueu que el cel està ple de nous estels. Nosaltres, que som astròlegs, hem vist brillar el cel com mai. I aquests estels ens estan ajudant a arribar de nou als vostres pobles i ciutat, travessant països, mars, boscos i deserts. Tot el món està patint i tot el món se'n sortirà, ja ho veureu. Gràcies als científics que estan fent una feina increïble, però també als sanitaris, als serveis essencials en general, neteja, comerç, cossos de seguretat, que us han cuidat molt. Toca cuidar-los també. I sabeu com? Doncs fent cas de les recomanacions. Mans netes, mascareta i distància. Però avui és una nit màgica, de pensar en l'únic que és per estar tots junts en una festa màgica, enguany diferent, però que tothom, des del que és petit, recorda amb molta emoció. Només vull desitjar, en nom dels tres Reis d'Orient, que seguiu sent tant i tant bons infants, que cuideu les vostres famílies i us cuideu a vosaltres mateixos. I l'any vinent no volem que ningú hi falti a la nostra cita. Un petó i una forta abraçada màgica.